I avui a l'espai de l'entrevista volem mirar cap a la política municipal de Reus. Tenim amb nosaltres el portaveu del Partit Socialista a Reus, Andreu Martín. Bona nit. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Encantat de ser amb vosaltres. Portem ja 100 dies d'obert, de fet hem superat aquest llindar. Quina és la valoració que fan de l'equip de Carles Pellicer, Noemí Llauradó i també ara Reus? Bueno, breument, realment, jo diria que fa tota l'aparença de que el govern és absent. 100 dies després de la Constitució del govern, el trobem a faltar, i el trobem a faltar als carrers. La gent es queixa molt de la brutícia, la seguretat, hi ha queixes en moltes zones de la ciutat per la seguretat. Tornem a tenir l'honor de ser la primera ciutat de més de 40.000 habitants en taxa d'atur. No tenim licitació del contracte de la neteja, que és la contracta més important d'aquest consistori, i no hi ha pla d'acció municipal. 100 dies, sí que és veritat que hi ha una convocatòria electoral, però sembla que els ha anat molt bé per retardar aquesta presentació del pla d'acció municipal, però és que no tenim ni cap mena de notícia ni insinuació. I, de fet, jo crec que un govern en què els tres grups municipals ja hi eren en el mandat anterior no necessita 100 dies per explicar probablement tot el que ja havien anat construint en aquests darrers anys de mandat i que podien explicar a la ciutadania no en 100 dies, sinó en 30. Per tant, home, sorprès, decebut, i esperant que rectifiquin com els van demanar recentment, perquè si no, doncs, les oportunitats per la ciutat passen, poden passar a altres ciutats i nosaltres doncs, anar quedant cada vegada més a la cua. Considera que els dos grans socis de govern, Junts per Reus i Esquerra, van per separat? Ens estan ensenyant dos governs diferents? Probablement s'està reproduint el que ja ens temíem, és a dir, que la manera de governar que s'havia mostrat en el mandat anterior no tenia a veure amb la quantitat de regidors que tenia cadascun dels grups, sinó a la manera d'entendre com podien arribar a un únic projecte. Mai en parlant d'un projecte col·lectiu i, per tant, sembla que és un repartiment de poder, un altre cop, un repartiment de responsabilitats i de cadires, i bueno, acabant de veure quins es queden els darrers elements que probablement estan intentant veure qui és el responsable. Però tot això és un retard molt important per la ciutat i no ens podem permetre que s'estiguin discutint i barallant més temps. Necessitem un govern, tres grups municipals haurien de donar un govern fort, i no tenim un govern fort, sinó que tenim una suma d'interessos personals i partidistes, i això per la ciutat no és bo. Nosaltres poc més que podem que denunciar-ho en aquest moment, però arriba un punt que hi ha dates com ha de ser la presentació de pressupostos, la presentació d'ordenances, és inexorable, això no tindrà res a veure si hi ha campanya electoral, s'ha de presentar en el temps raonable perquè pugui tirar endavant, i per tant se'ls acaba els temps per no haver de fer front a la realitat que han de donar comptes a la ciutadania de si aquest govern està preparat per portar la ciutat. Ho apuntava vostè, parlava del PAM, del Pla d'Acció Municipal, un pla que se'ns va presentar que s'obria a la ciutadania, però que aquesta participació tampoc era vinculant. Quina valoració en fan d'això? Doncs una sorpresa, perquè de fet nosaltres, com a grups municipals a l'oposició, estem dins el col·lectiu de ciutadans i molt honorats de ser-hi, que poden fer les seves aportacions en aquella fase de participació en què els ciutadans poden dir la seva. Crec que és un error. Crec que les línies estratègiques, i abans d'això, la visió i anàlisi i diagnosi de la ciutat ha de ser compartida. Si nosaltres no escoltem a totes les entitats, empresaris, diferents consorcis d'interessos, quin és el seu anàlisi de la ciutat i quines poden ser les respostes a la situació que tenim, als reptes que tenim en aquest moment, segur que aquest pla començarà amb un dèficit d'informació i de qualitat perquè pugui tenir èxit. En aquest sentit, quan ho presentava Noemí Llauradó, parlava d'apropar-se també a l'oposició perquè diguessin la seva, han tingut algun tipus de conversa? Cap. I és sorprenent, perquè pràcticament ja l'haurien d'haver presentat i no ens han fet ni un PowerPoint, per dir-ho d'alguna forma, d'aquest pla municipal. A més, recordar que en principi era un pla estratègic a 10 anys i s'ha quedat en un pla d'acció municipal a 4, no? I vinculat, doncs, suposo que aquest, al final, a un pla de govern. Per tant, realment estem rebaixant molt les expectatives. Reus necessitava un govern fort, però és que no és només un govern fort el que té més regidors que els 14 imprescindibles per tenir majories absolutes, sinó que és un govern que té les idees clares, que coneix la ciutat, que coneix les prioritats de la gent, no les seves, ni del seu partit, ni de la conjuntura en qualsevol altre àmbit que no sigui el de la ciutat, la dels ciutadans. Jo crec que aquest govern comença donant l'esquena a la ciutadania, com a mínim no s'ha apropat a la ciutadania per saber d'ells,
i això és un mal punt de partida que pot ser difícil de rectificar en aquests 4 anys. Però, clar, si la voluntat és simplement de ser-hi en les cadires, d'ocupar el poder i de tenir les màximes oportunitats d'influir en allò que els interessa particularment, potser és bo per ells, però per la ciutat no ho serà. Vostè parlava de problemàtiques amb la brossa, amb queixes per seguretat. Quina creu, però, que és la prioritat a solucionar la ciutat ara mateix? La ciutat porta més de 2 anys amb la licitació de la brossa ja caducada. Per tant, estem amb uns equipaments i amb uns materials que no són capaços de complir el requeriment de qualitat que té. I això es veu al carrer, els carrers estan bruts. Per tant, és imprescindible, més enllà del pla d'acció municipal i més enllà dels pressupostos, que aquesta licitació com a mínim se'ns presenti, perquè tampoc la coneixem, i que sigui de la qualitat que necessita la ciutat. No és una qüestió que sigui ni barata ni cara. El que és important és que sigui capaç de fer allò que els ciutadans necessitem i volem, perquè aquesta ciutat ha de ser turística, aquesta ciutat ha de ser comercial, aquesta ciutat ha de ser lloc d'oportunitats. Sense una ciutat endreçadeta, això no és viable. I hi ha elements molt importants, com és el tema dels compromisos que ha fet el govern. Jo no li demanaré que compleixi els meus compromisos electorals, però sí els seus compromisos electorals. Portem més de 3 mesos i en aquest ordre de temps s'haurien de portar 60 pisos d'habitatge social a disposició de la ciutadania. S'han desnonat una família que encara no li troben un habitatge perquè s'hi puguin estar amb dignitat. Per tant, les seves promeses van en retard. Tot just sabem que hem aprovat el conveni amb la Generalitat per tal d'obrir la meitat de la residència d'Horts de Miró. Aprovar el conveni, és a dir, no està oberta, i a veure si estarà oberta a final d'any. Tots els temes que portaven del mandat anterior no van a la diligència que necessitem i estem, la veritat, preocupats en la capacitat de fer front al context d'una crisi que sembla que ens podem trobar i amb un pressupost que no és capaç de donar la resposta idònia i de crear els instruments a través del pressupost que puguin fer front a aquesta necessitat. Molt breument, des de l'oposició, com podran fer front, com podran treballar i més davant d'una majoria estable? Nosaltres, en la influència que puguem tenir, farem tot allò que sigui possible. Ens consta que, per exemple, el centre de lectura està en un projecte d'ampliació. Doncs nosaltres hem intentat i hem fet que el ministre de Cultura vingui a Reus, conegui de primera mà el projecte del centre de lectura d'ampliació i, per tant, que pugui ser una qüestió coneguda en el cas que el centre de lectura vulgui presentar una petició de subvenció cap al Ministeri de Cultura. En la mesura que nosaltres puguem influir per les infraestructures, que ara parlava del dèficit que hi ha en les notícies anteriors, el president del Port de Tarragona. No, això és molt important. El port és un bon port, però en aquest moment està pràcticament aïllat del territori, i el territori vol dir Europa. Això és un problema pel desenvolupament de les iniciatives. El tema d'infraestructures és molt important. Jo encara no sé com ho tenen pel tema de l'estació d'intermodal, pel tema de l'ambaixador de Bellicens o pel tema del corredor del Mediterrani, com ho farem. I el mateix aeroport de Reus. Tenim una altra infraestructura molt important, l'aeroport de Reus. Sembla que no en parlem ni tinguem ambició perquè sigui la nostra porta de sortida i la nostra porta d'entrada. El que diu, moltes converses pendents. Moltíssimes, i sense notícies de com s'ordena aquestes accions. I no necessitem un pla d'acció municipal, però almenys que ens expliquin a nosaltres i a la ciutadania quins són una mica la seva agenda. Ni això tenim, i la veritat és que quan no t'expliquen res és que a vegades sembla que no hi hagi res a explicar. I aleshores ens temem que no sé què podrem fer, però com a mínim dir-ho, denunciar-ho, reclamar-ho, i si podem col·laborar, ho farem, però és que per col·laborar ens ho han d'explicar i ens han de demanar quina és la seva opció o la seva visió del problema. Nosaltres aportaríem quina és la nostra, si ens donen temps per analitzar-lo. Si ens presenten els pressupostos a una setmana d'haver d'aprovar-los, poca cosa podrem dir. Passarem la setmana llegint els pressupostos. Si ens donen temps, col·laborarem. Doncs amb aquesta reflexió ens quedem. Andreu Martín, portaveu del Partit Socialista aquí a Reus. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Bona nit. Bona nit.